Bona vesprada, avui és dimecres 19 de juny. Fem un repàs al sumari i comencem. El nou equip de govern afronta la seva primera setmana a l'Ajuntament després de ser ratificat el passat dissabte 15 de juny. Ahir van preguntar al nou alcalde Dimas Vázquez sobre la presa de posició dels nous càrrecs. Coneixerem avui el document del mes de juny que proposa l'Espai Fuster i que està relacionat amb la figura de Sant Vicent Ferrer, ja que en 2019 ha sigut escollit escriptor de l'any per l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. La 6a edició del Festival Espiga Rock de Sueca posa les primeres entrades anticipades a la venda. L'èxit ha sigut absolut. En només 48 hores s'han esgotat 200 entrades promocionals. Bona vesprada. Sueca enceta una nova etapa en la gestió municipal. Els regidors i regidores electes ocupen ja els seus espais a l'Ajuntament. Nosaltres vam preguntar al nou alcalde Dimas Vázquez quin és el procediment a seguir en estos primers dies. Ahir vam poder parlar amb Dimas Vázquez, ja instal·lat al despatx d'alcaldia. El nou primer edil va afirmar que, tot i que ell ja coneix la gestió municipal, estos primers dies són una presa de contactes, sobretot pel que respecta als regidors i regidores nouvinguts. Ara hi ha un procés de Ciudadanos i PSOE d'estar parlant, d'estar ultimant els càrrecs, les responsabilitats i també de veure quines regidories anem a també plantejar-li a l'oposició, perquè jo vaig dir en el meu discurs d'investidura que la idea seria que l'oposició no estiga merament així una volta al mes per al plenari, sinó que formen part del projecte que s'anomena Sueca i jo com a alcalde sí que voldria fer-los partícipes voluntàriament de la gestió del poble. Per exemple, en Xàtiva, Ciudadanos també té una regidoria des de fora, l'alcalde socialista d'allí també li ha oferit participar de Xàtiva i és una forma legal de treballar de manera delegada des de fora de Junta de Govern. Oferirem a Compromís, a PP i a XISP responsabilitats de regidories i ells entre ells ja decidiran si la volen i qui l'agafa i tal. Fins que no es donen a conèixer qui portarà les noves àrees de treball, l'alcalde està encarregant-se de revisar i signar totes aquelles coses més urgents per tal que la gestió municipal no es paralitze. Vázquez va aprofitar per a recordar les seues paraules del dia de la investidura respecte de proposar una gestió de govern oberta als partits que estan en l'oposició. És que les juntes de govern que isquen a partir de quan estiga constituït aquest equip de govern de manera burocràtica, se veurà que no hi ha ninguna firma del Partit Popular. El Partit Popular en cap moment, quan li preguntàrem si anava a presentar-se ell a la investidura i es va dir que no, ens va exigir governar. Ell entenia que som sigles que som antagòniques i que entenia la meva postura, però que sí que volia recolzar la meva investidura perquè pensava que feia falta un canvi d'aires en aquest Ajuntament. Eren 12 anys ja de govern de Compromís i volien aquest canvi per a... Ja va dir ell a la investidura que no era un xec en blanc, que ell volia participar de manera externa en les coses importants, ell i el seu partit, d'aquest Ajuntament, i a canvi d'això i de la gestió que anem a fer dia a dia, ell tindria la manera de fiscalitzar-me votant-me a favor les coses o no. Dimas va aprofitar per aclarir a la ciutadania l'actual pacte de govern establert entre el seu partit, el PSPB, PSOE i Ciudadanos, i quina serà la seva manera de procedir durant la legislatura que ara comença. El Partit Popular no forma part del pacte de govern, tot i que els seus 3 regidors electes van votar a favor de la seva investidura. L'alcalde també va aclarir que fins ahir dimarts, moment en què van gravar aquestes declaracions, no tenia cap notificació oficial respecte de la seva expulsió del partit. Jo a dia d'avui porto l'escut socialista, sempre l'ha portat, i les circumstàncies electorals dels números que hem tingut de regidors també, entre cometes, ens ha portat a un pacte que tal vegada diuen molts que és antinatura. N'hi ha que fer memòria
de l'any 99-2003, en el qual el bloc, ara Compromís, va ser el partit que li donà el govern al Partit Popular en democràcia, i en el 2015 aquest pacte també antinatura que ara he fet jo el va fer també Compromís en GIS-PM, que precisament no ha sigut mai un partit d'esquerres. Per tant, nosaltres, a dia d'avui, com t'he dit abans, no tenim notificació oficial del meu partit a nivell de dalt, i si algun dia s'inicia un expedient i tenim nosaltres que fer al·legacions, esperarem la resolució definitiva i esperem que el nostre partit tingui a entendre que nosaltres hem fet el millor per a Sueca. Pensem que les persones són primer que les sigles. Jo ho he posat damunt de la balança i m'he declinat més per les persones que per les meves sigles. El Partit Popular, com ja he dit abans, no està governant en nosaltres, estem governant només en Ciutadans i pense que la política local és política local i la política nacional i autonòmica és un altre nivell. I Sueca no va poder aconseguir batre el rècord Guinness de pàdel que es va celebrar el passat dissabte 15 de juny, però sí que va superar el repte solidari de l'aigua. Ara els ho contem. Les instal·lacions del CSM Pàdel de Sueca van ser la seu on es pretenia superar el rècord Guinness del partit de pàdel gràcies a la participació dels jugadors Miguel Cuesta, Pau Calatayud, Àlex Martínez i Àlex Aguado. L'organització va estar a mans de Sara Leonor i Blanca Talents. José Agraz va ser el nutricionista i Alberto Ledesma el psicòleg esportiu. La marca a batre eren 24 hores jugant a pàdel de manera ininterrompuda. A més, este dia també es va plantejar aconseguir el repte de l'aigua, iniciativa creada per este grup de 8 integrants amb l'ONG World Vision per tal d'aconseguir portar aigua a almenys 1.000 infants de Ghana. D'una banda, l'intent de Guinness va quedar finalment en un registre de 21 hores a tan sols 3 hores del rècord mundial, de 9 del matí de dissabte fins les 6 del matí de diumenge. El motiu de l'aturada va ser la indisposició d'un dels jugadors. Sí que es va aconseguir l'altra causa per la que es lluitava aquest dia. Gràcies a la donació de 4.000 euros de la Fundació José Ramón de la Bruna, es va superar l'objectiu de 1.000 xiquets i xiquetes amb aigua, a més de les aportacions d'altra gent que va participar en este repte online i de manera presencial el dia de l'esdeveniment. Des d'esta entitat esportiva han mostrat la seva satisfacció i han volgut fer arribar un missatge d'agraïment per les xarxes socials a totes i tots els que han participat. Fins al pròxim 30 de juny, la pàgina www.elretodelagua.es continua activa per a aquells que vulguin participar portant aigua als infants de Ghana. I els mostrem avui el document del mes de l'Espai Fuster. Està relacionat amb la figura de Sant Vicent Ferrer, ja que enguany ha sigut escollit com a escriptor de l'any per l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Es commemoren també 600 anys des de la seva desaparició. En el document del mes parlem del llibre Joan Fuster llibre a llibre, que és un treball que analitza les diferents publicacions de Joan Fuster, i en ell Enric Sòria és el que fa l'estudi referent a tots els treballs de Joan Fuster sobre Sant Vicent Ferrer. Esmenta l'oratòria de Sant Vicent Ferrer, que és el primer article que va publicar Fuster sobre Sant Vicent en la Revista Valenciana de Filologia, i uns anys després, en l'editorial Barsino, va publicar pàgines escollides de Sant Vicent Ferrer. Això pel que respecta a les publicacions sobre Sant Vicent que va fer Fuster. Però a part, volíem centrar-nos en el document del mes, volíem mostrar-vos les fitxes de treball que utilitzava Fuster. Fuster, com ja hem comentat, no va tindre mai ordinador, entonces ell el que feia era en unes fitxes, s'anotava les referències bibliogràfiques, notes sobre els treballs que portava a terme. Les fitxes de Sant Vicent, en concret, tenim comptabilitzades 1.018 i estan agrupades en diferents blocs. N'hi ha una de 386 fitxes que té com a epígraf Sant Vicent, després n'hi ha altres 97 fitxes que estan agrupades sota l'epígraf Nota, que suposem que són les notes de treball per a pàgines escollides, i res, bàsicament volíem mostrar-vos un poc ja algunes de les fitxes perquè és un dels treballs que estem portant ara a terme en el centre documental, que és l'ordenació i catalogació de les fitxes de treball, i en propers documents del mes ja anirem comentant-vos en altres agrupacions.
De moment en tenim ja comptabilitzades unes 17.000. Pensem que se pot aplegar fins a les 18.000. Parlem ara de l'oratge. Avui hem tingut un dia molt calorós i així continuarà també esta vesprada i durant la nit. No han hagut massa núvols al cel i el vent ha bufat fluix, però les temperatures han marcat valors per damunt dels 35 graus al centre i també en punts de l'interior i dels 30 a la costa. La mar està tranquil·la i encara un poc fresca, entre els 20 i els 22 graus. Demà dijous afluixarà lleugerament esta calor. En farà, però no tanta, serà més fàcil de suportar. El primer cap de setmana de l'estiu l'oratge es presenta estable amb temperatures una mica més baixes dissabte que diumenge, però això sí, ja estiuenques. Èxit rotund en el llançament de les primeres entrades a la venda de l'Espiga Rock de Sueca. El festival complirà enguany 6 edicions i es celebrarà el dissabte 31 d'agost. L'Espiga Rock 2019 ja calfa motors i torna amb més força que mai. El Festival de Música de la capital de la Ribera Baixa, organitzat per l'Ajuntament de Sueca, complirà 6 edicions el dissabte 31 d'agost. Esta fita musical reuneix grups capdavanters del panorama musical tant valencià com estatal i es consolida dins la xarxa de festivals valencians que es celebren a la comunitat, amb un èxit també de públic. De fet, les primeres 200 entrades promocionals s'han esgotat en 48 hores, quan encara no s'havien donat a conèixer ninguna de les bandes que conformaran el cartell d'enguany. A hores d'ara, des de l'organització ja han confirmat els 2 primers noms. Des del Camp de Tarragona, Roba Estesa, format íntegrament per dones, fusiona les músiques urbanes i festives amb la instrumentació i melodies folk. Recentment han tret al mercat Desglaç, un disc amb 12 temes que busca potenciar la lluita feminista. I l'altra confirmació ha estat la de la banda de rap Frida, que va participar en el concert benèfic per la infància celebrat a Sueca el passat mes de març. Este grup valencià ha publicat en 2018 un nou àlbum anomenat Gegants. En este disc, Frida incorpora una veu femenina i compta amb col·laboracions de luxe com les de Badebo o Xavi Sarrià. El festival, que se celebrarà en el marc de la Fira i Festes de Sueca 2019, va posar des d'ahir a la venda nous abonaments anticipats a través del web Notikumi a preu de 8 euros. Este festival, l'Espiga Rock, se celebrarà enguany també al Polígon Industrial de Sueca. Des d'ací anirem acostant-los totes les novetats. Això és tot el que volíem contar-los per avui. Tornem demà dijous a partir de les 2:30. Que estiguen bé. Adéu.